A Eivissa, la Policia Nacional ha detingut dos homes per 5 delictes de robatori amb violència i intimidació. Es tracta de dos germans que feien servir la tècnica del mata-lleó. Atacaven la víctima per darrere, l'estrangulaven perquè perdés la consciència a causa de la pressió exercida sobre l'artèria caròtida. Aquesta pressió fa disminuir el flux sanguini al cervell. Una maniobra que, exercida amb una elevada violència, pot també ocasionar la mort. Un dels dos lladres va ser detingut per la Policia Nacional al passeig de Vara de Rei quan va ser retingut per la seva víctima.